Bona nit a tothom. A veure, a mi em fan llegir un parell de textos, un és de Lluís Llach, perdó, l'altre és el president Torra, però abans de començar voldria dir una cosa. Portem dos anys escaig, autocriticant-nos. Criticar-nos és relativament fàcil, al més o menys fonament, i segurament totes les crítiques que s'han fet tenen més o menys raó. A mi em sembla, i és més una opinió personal, que ja hem de deixar de criticar-nos, ja tenim les coses prou clares, i el que ens calen ara són idees. Són idees perquè del que es tracta és d'assumir la nostra independència, tinguent davant un estat que per evitar-ho està disposat a tot. I quan parlem de tot, vol dir tot. Si han d'entrar a sang i a foc a Catalunya, entraran a sang i a foc. Que si molts recordeu, ens ho va dir clarament l'exministre Carballo en una entrevista que vam fer a la tele. Espanya no sortirà mai de Catalunya per les bones. Mai. I el que ens cal, em sembla bé, són idees, gent, estratègies que ens diguin com assolir aquest objectiu pacíficament i si algú ha de posar sang, pues es tindrà que assumir i que sigui sempre provocat per ells, mai per nosaltres. Ens ha dit en Lluís Llach aquest 11 de setembre que no ens fa por l'autocrítica, però una cosa sí que hem après. Només la força de totes i tots ens permetrà decidir qui volem ser, què volem ser i com volem ser. Construïm i, si cal, desobeïm. El president Torra també ens ha dit: us demano encarar els temps que venen amb determinació i coratge, amb intel·ligència i caràcter, amb generositat i unitat, amb iniciativa i convicció, amb serenitat i ambició, amb tota l'ambició col·lectiva del món. Els pobles formen part dels estats per dues vies, per voluntat o per imposició, per adhesió o per repressió. Hi ha una sola manera de resoldre aquesta disjuntiva, que és exercint el dret a l'autodeterminació, un dret que pertany únicament i exclusivament als pobles. No pertany ni als seus governants ni a ningú més que als pobles i tenen tot el dret a exercir-lo. Per això, cada dret que ens sigui negat caldrà tornar-lo a exercir. La construcció del país només es pot fer segant cadenes, amb les armes de la voluntat de ser, la vocació de modernitat i progrés, una certa idea civilitzada d'estar al món i l'exercint la confrontació democràtica. Per acabar, voldria recordar, perquè tinguem una mesura de què ens estem enfrontant, ho va dir una noia, una senyora que pertany al PSOE, ho va dir ara fa encara potser no 24 hores, tot ho hem sentit, però a mi em sembla que és la idea de fons que tenen tots els que formen part d'aquesta maquinària que anomenem estat espanyol. Ens han dit ara fa no pas 24 hores que el dret a l'autodeterminació, la separació d'un territori d'un altre, és una qüestió que el poble no ha de resoldre. Suposo que som una colla d'ignorants. És una cosa que pertany a les èlits. I les èlits no ens ho deixaran decidir per les bones. Moltes gràcies.